I fidels a la tradició, tinc l'honor de fer-li entrega de la clau de la ciutat, la clau que va obrir la porta de València, la clau que va obrir els nostres cors a veïns i a forasters, perquè tot el món vinga a València a disfrutar de les millors festes del món, les falles. Falleres i fallers, té la paraula la nostra fallera major. Valencians! Falleres i fallers! Gent de tot el món! Un any més, la nostra ciutat obri les seues portes per a donar la benvinguda a les falles! Per fi arriba el moment en el que proclamem que comença la millor festa de totes. I des d'estes emblemàtiques torres de Serrans cridem a tot el món a que vinguen a conèixer i enamorar-se de nostres falles. Resultat, un any més de vostra dedicació i treball, el dels fallers! Falles que faran que vibrem al so de la melodia creada pels pirotècnics, compositors de la banda sonora d'esta festa, que en la força de la pólvora i el foc mostre lo més genuí de la identitat valenciana. Fallers, València s'obrirà al món i mostrarem les nostres falles, raó de ser d'esta gran festa, que ompliran el cap i casal i els pobles gràcies al treball i a les mans dels artistes fallers, que plenaran d'art els nostres carrers i places. Les bandes de música ompliran de ritme i alegria tots els racons de la ciutat. Música que mos acompanyarà pels carrers de la Pau i Sant Vicent fins a la plaça de la Verge per aportar-li flors a nostra patrona, la Mare de Déu dels Desemparats. Flors que també li portarem el 19 de març al patró de la festa, Sant Josep, i flors que ofrenarem, com no, en nom d'aquells que treballen, estan malalts o estan fora de nostra terra, però porten a València i a les falles en el cor. Les Corts d'Honor, Maria i jo, som unes privilegiades per poder dirigir-nos a vosaltres com a representants d'este col·lectiu faller meravellós. I no dubteu que posarem tot l'empeny i dedicació per a representar-vos com us mereixeu i dir-vos que si les forces flaquegen, esta banda ens donarà força per a seguir, perquè en ella esteu representades totes i cada una de les comissions, tots i cada un de vosaltres, els fallers! Xiquets de València, sou el futur de nostra festa. Viviu-la intensament i treballeu per a que la nostra cultura, costums i la nostra llengua valenciana no es perden mai. Aprengueu d'aquells que vos inculcaren l'amor per esta festa, dels que treballaren per veure-la créixer, i arreplegueu el destí que vos deixaren per fer-la més gran cada dia. Maria, nostra fallera major infantil,
vol que vos convidi a vosaltres, els xiquets, a que participeu en tots els actes, junt a ella i junt a la seva cor d'honor, i que tingueu present que junts formeu el futur d'una grandíssima festa! Valencians, tenim una festa digna de ser nomenada Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. I en el moment que tinga el reconeixement que es mereix, treballarem tots junts per a que siga més coneguda encara en tot el món, perquè les falles són més que una festa, són el sentiment d'un poble cap a les seues tradicions, són art, cultura, orgull, passió, pólvora. Les falles sou vosaltres! Falleres i fallers, la festa comença. Per fi podem dir que ja estem en falles! Juntem les nostres mans, alceu els estandards i crideu amb mi. Visca València! I visca les falles!